Hola, som el Lluís, La Maria. en Guim i jo, la Carla, i som de la classe d'esmorzars de 5è de l'Escola Serreta de Sant Padró. Us presentem el joc de 1000 quilòmetres. És un joc d'origen francès, de cartes i és competitiu. És de 2 a 6 persones, a partir dels 8 anys i es dura més o menys 20 minuts. El joc conté un full d'instruccions i 4 cartes amb les instruccions de les cartes resumides. També conté aquesta safata que una banda és per descartar les cartes i l'altra per la pila d'agafar. Aquí tenim 4 cartes de 200 quilòmetres, 12 cartes de 100 quilòmetres, 10 cartes de 75 quilòmetres, 10 de 50 quilòmetres i 10 de 25 quilòmetres. Tenim les cartes d'atacs. Tenim la carta de semàfor vermell, la carta de sense gasolina, la carta del límit de velocitat, la carta de punxada de roda i la carta d'accident. Llavors tenim les cartes que són de defensa. El semàfor verd, que tapa el semàfor vermell, la gasolina, que llavors ja tens gasolina, el fil del límit de velocitat, la roda de recanvi i les reparacions pels accidents. També tenim les 4 cartes especials. La roda a prova de punxades, que això vol dir que no et poden punxar mai la roda, el camió cisterna, que no et quedes mai sense gasolina, l'as de volant, que no tens mai cap accident, i el vehicle d'emergència, que no tens ni semàfor ni fil de límit de velocitat. És una carrera de cotxes que el que guanya és el primer en fer 1000 quilòmetres. Com ho fem? Se'n marxen per les cartes i es reparteixen 6 cartes a cada participant que jugui al joc. Mira les cartes i mira quines són. M'ha tocat as del volant. Això vol dir que no podré tenir mai un accident. I agafo una carta de la pila. Per saber qui comença el joc hem de fer una cantarella tradicional. N'hi ha moltes, com per exemple una mosca caganera s'ha cagat a la peixera. Quantes cagarades ha fet? 2. 1, 2. Ara em toca a mi. Com que tinc un semàfor verd, començo la carrera. Agafo una perquè sempre n'he de tenir 6. Quina sort! M'ha tocat un vehicle d'emergència. El deixo a la meva àrea de joc i ara no podran tirar ni un límit de velocitat ni un semàfor en vermell. Jo, com que també tinc un semàfor verd, ja puc començar la meva carrera. Me n'agafo una de la pila. Ara em toca a mi i com que no tinc cap semàfor verd, puc o descartar una carta o fer la punyeta a algú. A veure, li faré la punyeta al Guim. I agafo una carta de la pila. Ara em toca a mi. Com que tinc un semàfor verd, el tiro aquí. I també agafo una carta. Que bé! M'ha sortit la cisterna. El deixo aquí i ja no em quedaré mai sense gasolina. Jo ara necessito una roda de recanvi. Com que no en tinc, no puc tirar-la aquí sobre. Així que jo ara, com que no vull fer la punyeta a ningú, descarto. N'agafo una. Que bé! M'ha arrocat una roda de recanvi. Ara em tinc que esperar el meu següent torn i ja el podré tirar. Ara jo puc fer quilòmetres perquè tinc semàfor verd. Ara jo puc ficar el semàfor verd, així que el fico aquí i agafo carta. Ara ja tinc semàfor verd, per tant ja puc fer quilòmetres. I el joc continua així. Cada vegada tinc l'opció o de descartar o fer de la punyeta a algú, de fer quilòmetres o de solucionar els meus problemes. En el cas que una persona tingui una carta d'atac, no se li pot tirar una altra. Guanya qui arriba a fer els 1000 quilòmetres. Si et passes, has de fer 1.500. És important que sempre tinguem les cartes d'aquesta manera. Les especials, les accions i els quilòmetres. Quan s'acaben les cartes de la pila, agafem les cartes descartades, les barregem i les posem
Esperem que us ho passeu bé amb aquesta carrera de cotxes. Alerta amb els obstacles. Tingueu bona conducció. Sigueu prudents. A reveure!